Doncs bona tarda o bon dia, bona tarda, bona nit, perquè tenim agenda des de Vancouver fins a Barcelona. I moltes gràcies a tothom per participar en aquesta activitat en línia. El diàleg és una activitat de la NACS, North American Catalan Society, de l'Institut Ramon Llull, amb la qual organitzem una sèrie de diàlegs amb especialistes sobre tema de cultura catalana. Em dic Aurélie Vialet i soc professora a la Stony Brook University, membre de la NACS, des de fa temps, des del doctorat, i managing editor de la Catalan Review. La NACS és una associació d'estudis catalans, poso ara l'enllaç al xat per si alguna persona no és membre de la NACS i té interès. I durant aquest diàleg es podran fer preguntes al xat del Zoom, també es poden fer oralment, en català com en anglès, i, sisplau, s'han de posar els micròfons en mute de moment. Estem gravant la sessió i es posarà la gravació a la pàgina de l'ANACS. I abans de començar, voldria agrair a l'Institut Ramon Llull, a l'ANACS, a la presidenta de l'ANACS, Núria Silleras, i a la secretària, Anna Casas, pel suport en organitzar el diàleg d'avui. I, per suposat, un agraïment molt gran al nostre convidat, August Bové i Font. Aquest diàleg es titula l'ANACS, una mica d'història. I, per començar, voldria llegir una petita biografia de l'August. Has fet tantes coses, August, que ha estat difícil fer l'elecció de coses per presentar i, en particular, tota la teva feina, la feina que has fet per projectar la catalanística a l'exterior. Bueno, quan es tenen molts anys ja passa això. Ja, és realment admirable el que has fet. Doncs August Bové i Font és catedràtic emèrit de la Filologia Catalana de la Universitat de Barcelona i escriptor. Ha fet estades de recerca a la Universitat de Saskatchewan, al Canadà, i a la Universitat de Califòrnia a Berkeley, als Estats Units. En el marc del programa Erasmus, ha estat professor visitant a la Universitat de Perpinyà, a França, i a la Universitat de Càller, a Sardenya. En aquest mateix marc, organitza el primer intercanvi d'estudis catalans amb la participació de les universitats de Barcelona, Perpinyà, Calais, Lió, Cardiff, Hamburg i Gotha de Frankfurt. Especialitzat en literatura catalana de l'època moderna i sobretot del segle XVI, entre els seus treballs destaquen les edicions i estudis de la poesia de Pare Serrafí. Ha estat vicepresident de la Societat Catalana de Llengua i Literatura, filial de l'Institut d'Estudis Catalans. Sota la seva presidència, donà una presència internacional a la societat, que ara forma part de la Federació Internacional d'Associacions de Catalanística, FIAC. Des de l'any 2011 codirigeix la revista Llengua i Literatura, l'anuari de la Societat Catalana de Llengua i Literatura. Les seves estades a l'estranger i els fructífers contactes que hi ha establert li han permès de desenvolupar un paper important en la difusió de la catalanística internacional. Per això fou escollit secretari tècnic en crear-se la Comissió de Promoció de l'Ensenyament del Català a les universitats de fora de l'àmbit territorial de Catalunya, més coneguda com a Comissió d'Electorats, que coneixem molt bé aquí als Estats Units o a Nord-Amèrica, que és constituïda per la Generalitat es va constituir per la Generalitat i les universitats de Catalunya entre 1988 i 2002. Aquesta comissió establia la xarxa d'electorats del català a les universitats estrangeres, que després passa a gestionar l'Institut Ramon Llull. I com a eina per als lectors de català a l'estranger, August publica el Manual de Catalanística al 1993, per a confecció del qual li fou concedida una beca, que és la Manuel de Montoliu de la Diputació de Tarragona. En aquest mateix àmbit de la catalanística internacional, cal recordar que, a més de la revista de l'Alguer, ha estat membre dels consells editorials de la revista polonesa hispànica Poznaniensa, a partir del segon volum, i de la revista argentina Estudios Catalanes. Ha codirigit la Catalan Review, que és la nostra revista de la NACS, entre 1996 i 2009. Primer al costat de Josep Rocapons i després de Josep Miquel Sobrer, i parlarem d'aquests col·legues.
També ha estat vocal de l'ANACS i de l'Associació Italiana d'Estudis Catalans. Ha estat la figura clau per a la creació de l'Associació de Catalanistes d'Amèrica Llatina, que es constituïa l'any 2012. I també l'any 2012 va ser president de la Federació Internacional d'Associacions de Catalanística, la FIAC, que aplega l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalanes, l'Anglo-Catalan Society, la Deutscher Catalanistenverband, l'Associació Italiana d'Estudis Catalans, la North American Catalan Society, l'Associació Française de Catalanistes, l'Associació de Catalanistes d'Amèrica Llatina, és a dir, totes les associacions actualment dedicades als estudis catalans arreu del món. I crec que era important, no?, fer el llistat i dir tot el que ha fet l'August per a aquestes associacions i la catalanística mundial. Per això, crec que com a conclusió d'aquesta breua biografia es pot dir que l'August s'ha distingit en la projecció al món de la llengua, la literatura i la cultura catalana. Moltes gràcies, August, per la teva participació a aquest diàleg, per la conversa que vam tenir tu i jo el mes passat per preparar aquesta activitat en línia. Avui... Moltes gràcies a tu i a tots vosaltres. Has fet tot un esforç de recerca. Només diria una cosa, és que ja no codirigeixo llengua i literatura. Ah, d'acord. Moltes gràcies. Miro d'anar-me jubilant, de mica en mica. No, doncs és un plaer tenir-te aquí avui i parlarem particularment de la creació de la nostra associació, l'ANACS, i la seva revista, la Catalan Review, que va sortir d'un col·loqui de catalanística, no? I parlem d'això. També parlarem de col·legues que amb tu han estat persones claus en l'associació, Josep Rocapons, però tu i jo també vam parlar del rol fonamental d'altres col·legues com en Jaume Martí Olivella, que és aquí amb nosaltres i espero que pugui participar també, no? És un membre molt actiu de l'ANACS en aquest moment. Doncs, a veure, la primera pregunta seria d'on surt la idea de fer un col·loqui de catalanística als Estats Units, a Nord-Amèrica? Sí, bé, això és una pregunta que segurament respondria més exactament al nostre amic Jaume Martí Olivella, que va ser dels que ho van impulsar. Jo, quan sorgeix la idea, que la idea devia ser l'any 77, el 1977, jo era a la Universitat de Saskatchewan, a Saskatoon, al Canadà, fent d'assistent de recerques d'un altre que va ser també president de l'ANACS, de Kurt Bidlin, i recordo perfectament que un dia va arribar una carta al nostre despatx i en Kurt me la va llegir i ja no recordo si era directament de l'Albert Porqueres o d'en Rocapons o de Josep Gulsoy de Toronto. Em sembla que era en Gulsoy, que li parlava de que hi havia uns col·legues als Estats Units que tenien aquesta idea de crear una associació de catalanística i de fer un col·loqui. I recordo que Kurt Bidlin em va dir és una idea molt bonica, la llàstima és que és totalment irrealitzable. Aquesta frase em va quedar gravada, em va saber greu, i el dia que el vam elegir president de l'ANACS li van recordar que no era un bon profeta. Però la idea doncs sorgeix de la Universitat d'Illinois, d'Albert Porqueres, que en aquell moment tenia dos assistents, dos bons amics meus, que eren en Jaume Martí Olivella i la Carme Rey, i amb aquest reforç suposo que es va veure amb cor de tirar endavant això. Van demanar ajuda també a un col·lega més gran i també molt prestigiós com era Josep Rocapons, que estava a Indiana University, i amb aquest petit nucli però molt actiu són els que van tirar endavant el primer col·loqui que es va celebrar a Indiana University, al campus d'Urbana-Champaign. I em vas dir que aquest va ser el primer col·loqui, no? I després hi va haver-hi un segon col·loqui a Yale, no? A Yale. I després a Toronto, no? El tercer Toronto, exacte, que jo abans t'he dit que el tercer era de Vancouver, no, Vancouver devia ser el cinquè o una cosa així. Sí. I volia ensenyar potser unes fotos, no? D'aquests... Aquest és
són el sisè col·loqui, no són El sisè, veus? Sí, el sí. sisè col·loqui, sí? Bueno, aquí ja no se'm reconeix, però sóc el jove aquí, amb el doctor Badia Margarit i Kurt Wilding. Sí, i aquí també, no? I aquests eren uns dels participants del col·loqui d'esquerra a dreta, és Kurt Wilding, la seva dona Marie-Louise, jo mateix, Irene Boada, Joan Bastardes, l'esposa de Joan Bastardes, que deia Lluís Rufat, i un gran lulista nord-americà i mallorquí, Antoni Bonner, dalt del vaixell que ens feia la travessia de Vancouver a l'illa de Vancouver. Bonic, m'encanta. Doncs com es va fer per crear tots els estatuts de l'ANACS? Com es va fer, no? Imagino que durant aquest col·loquis vau parlar, no?, de com es podia crear una associació. Bé, jo no vaig assistir a aquest col·loqui, em sembla que el primer que vaig assistir va ser el de Vancouver, diria jo. Però sí que era vocal, és a dir, quan van crear l'associació em van nomenar vocal en deien corresponent als Països Catalans. De fet, encara no s'havia constituït, però sí que vaig ajudar a tot l'equip d'aquest primer col·loqui doncs fent-ne difusió a la premsa catalana, etc., donant-ho a conèixer des d'aquí. Segons em va explicar en Jaume Martí, doncs, quan es van reunir en el col·loqui, doncs algú devia dir, hauríem de tenir uns estatuts, però no en tenien cap. I el que van fer va ser agafar els estatuts de l'Anglo-Catalan Society i copiar-los, que va ser la cosa més ràpida que podíem fer per tenir uns estatuts immediatament. Sí, Jaume, vols dir alguna cosa sobre això? Hola, Jaume. Hola. Sí, hola a tots. De fet, va ser no tant un cut and paste, de copiar directament, sinó adaptar-los. Però el més emocionant d'això va ser que, com que, tal com ha dit l'August, no en teníem i s'havien de tenir, la nit abans el doctor Badia, Margarit i jo ens vam asseure una hora o dues i vam estar manegant-ho perquè el dia següent l'assemblea tinguéssim els estatuts. O sigui que el doctor Badia i Margarit va ser el que va realment refinar els estatuts que havíem copiat, tal com diu l'August, de l'Anglo-Catalan. Clar. Moltes gràcies. Tu, August, vas a publicar una petita història de l'ANACS, no? Sí, això va ser l'any 92. És aquest llibret, no sé si el podeu veure, que es diu la North American Catalan Society de 1978 al 92. Això recordo que era precisament el professor, exacte, és aquest, el professor Arseni Pacheco, que era a la Universitat de la British Columbia a Vancouver, que sempre em deia si no ens historiem nosaltres, qui ens historiarà? Hauríem de fer la història de la societat. I l'any 92, que aquí a l'estat espanyol es dedicaven molts diners a temes relacionats amb Amèrica, perquè era el primer viatge de Colom a Amèrica, etc. També el govern de la Generalitat també tenia diners per fer publicacions relacionant Catalunya amb Amèrica, i es van fer publicacions molt interessants, com per exemple el Diccionari dels Catalans d'Amèrica, també llibres sobre les llengües nadiues nord-americanes o americanes en general, sobre els catalans a Califòrnia, etc. Hi havia una col·lecció molt interessant. I aleshores va ser quan se'm va acudir de fer aquest petit volum, que té un pròleg de qui aleshores era, bé, a part del qui aleshores era el conseller de Cultura, Pere Pissunyer, també del que aleshores era el president de l'ANACS, Kurt Wilding. Jo mateix hi faig una petita història de l'ANACS i un altre article molt interessant, justament, de Jaume Martí Olivella, sobre la mostra d'art català contemporani de l'ANACS, que ara teniu molt encertadament també es pot consultar a través de la pàgina web de l'ANACS. I després hi ha la llista de publicacions, de socis i també els primers
els primers els comitès, diríem, els membres de les juntes de govern dels primers anys. Això anava del 78 al 92. Sí, és una llàstima que no s'ha continuat i s'hauria de continuar, però esclar, cada vegada serà més difícil perquè, per desgràcia, han desaparegut molts dels col·legues que eren els protagonistes d'aquells anys, esclar. Sí, clar, per això estem fent aquest diàleg també, no? Perquè volem tenir un petit arxiu, no? A l'ANACS, un vídeo amb tu és una meravella, no? Per la història de l'ANACS. A mi m'interessaria saber si l'ANACS era des del començament una associació horitzontal com ara, no? Perquè ara tenim estudiants graduats, professors que comencen i professors més avançats, però funcionem horitzontalment. Tothom pot participar i m'interessa saber si l'ANACS ha estat concebuda d'aquesta manera. Sí, pel que jo conec sempre ha estat així i és bo que sigui així perquè és la manera d'assegurar-se una continuïtat, és a dir, els estudiants i col·laboradors dels professors que van iniciar participaven també en els col·loquis, van ser fonamentals a l'hora d'organitzar-los, no cal dir-ho. I també una altra cosa que també em sembla important, abans s'ha connectat no sé si era una professora de dret, una persona del món del dret, que deia, home, jo no soc ni de llengua ni de literatura catalana. L'ANACS sempre ha estat oberta a la cultura catalana en general i, per tant, hi ha hagut participació d'antropòlegs, de musicòlegs, d'economistes i, per tant, també de gent de dret, naturalment. Sí, és interdisciplinari, no? I la Catalan Review també té aquest objectiu i ara publicarem un article d'arquitectura, per exemple. I això és el valor de l'associació. Per exemple, en el segon col·loqui de Yale hi va haver una participació important de l'arquitecte Joan Lluís Sert, que era professor emèrit de Yale, per exemple, sí. Sí. I conta'm una mica com va ser des del principi la comunicació o col·laboració amb la gent de Catalunya, des d'Amèrica, no? Perquè no hi havia e-mail, com es feia, no? Per funcionar l'associació. Era molt més complicat, efectivament, en aquells moments no hi havia internet, era snail mail, era per carta, qualsevol cosa havies d'esperar una setmana o dues fins a rebre la resposta, o per telefonades. Això també, tot i que era molt més car que no pas ara, perquè ara tenim tots aquests sistemes. Sí, ara ens sembla increïble haver d'esperar una setmana a tenir una resposta d'Amèrica o 10 dies, però funcionava així. És el que teníem. Potser podríem parlar una mica de la Catalan Review, no? I pensar també en aquesta comunicació lenta, no? Entre els dos continents. Perquè primer es va fer un col·loqui, no? I en aquest col·loqui es va pensar en una associació. I més endavant es va crear la Catalan Review, que és la revista, ara és una revista molt important per als estudis catalans. Com va sorgir la idea de crear una revista? Si no m'equivoco malament, això va sortir en el tercer col·loqui que ens devia fer Washington, D.C. I, a més, és una història... A veure, si era prou boig tenir la idea de crear una associació catalanística, doncs no n'hi havia prou amb una, sinó que hi havia una altra idea boja, que era la de crear una revista de catalanística. A més, la història és interessant perquè mostra una mica que quan ens posem tots al servei de la col·lectivitat és quan les coses funcionen. I pel que jo en sé, van tenir la mateixa idea dues persones diferents. Una era la Mercè Vidal-Tibits de Howard University i l'altra era en Josep Rocapons d'Indiana. Aleshores, clar, si cadascú hagués tirat per endavant, segurament ara no tindríem cap revista. Però van tenir l'encert de posar-se d'acord i fer-ne una i intentar fer-la feta. Jo també hi vaig col·laborar des de bon començament des de Catalunya, perquè jo ja havia tornat,
I això sí, és la història d'un patiment terrible, terrible, terrible perquè no hi havia diners. Hi havia un director a Indiana, primer Ruca Pons i després Miquel Sobrer, no? Sí, Tu eres el codirector a Catalunya, no? Sí, no des del començament, ja no me'n recordo a quin nom m'hi vaig incorporar. Però, esclar, es va posar en funcionament la idea sense tenir finançament. I aleshores, a cada número... una mica la història de com es distribuïa la revista, perquè tu em vas contar i és una cosa molt folclòrica i interessant al mateix temps. Sí, sí, és a dir, no hi havia finançament i aleshores per fer cada número s'havia d'anar a buscar diners, anar als bancs, a demanar diners a persones, etc. I clar, era una cosa molt angoixosa perquè passava el temps, no podíem... Ara seria impossible, no? Perquè ara ja has de complir els terminis, sortia quan podia, una mica com el tren d'Olot, no? Que deien que surt quan vol i arriba quan pot, doncs els començaments eren així. Va haver-hi un moment fins i tot, ens va ajudar moltíssim en un primer moment Jaume Vallcorba i la seva editorial. De fet, ell mateix es va encarregar de buscar un dissenyador, aquesta coberta tan elegant, etc., amb aquella R, que no sé exactament qui va ser. El dissenyador no ho he pogut saber. I veus, ara en Vallcorba tampoc no hi és, per desgràcia. Després, l'Abadia de Montserrat, el pare Massot i les publicacions de l'Abadia de Montserrat ens van ajudar moltíssim per la distribució, però la manca de finançament era terrible. A mi em feia patir molt, a mi i a tothom. Per exemple, hi ha números on no es van corregir, i això era terrible, però no es podia pagar un corrector. Em sembla recordar que fins i tot algun número va ser corregit perquè es va oferir voluntàriament la Donna Rogers del Canadà. L'havia corregit ella. I fins i tot hi ha un número que, perquè no podien pagar la distribució a Barcelona, que era una bona part, la van fer fent enviar de l'editorial els exemplars al meu despatx de la Universitat de Barcelona, on jo feia classes en aquell moment, i amb una alumna voluntària que tenia cotxe que es va oferir a portar-nos en Josep Rocapons, que ja era bastant gran, i jo, i anàvem deixant a la cada bústia a cada casa, no? Perquè no teníem diners. Però teníem molt clar que havíem de fer l'impossible perquè es mantingués, perquè ens vam plantejar més d'una vegada plegar. Però ens va semblar que si plegàvem, després tornar-ho a engegar seria molt més difícil i que havíem d'aguantar com fos, i ha estat un encert perquè ara és una revista que funciona amb normalitat. Sí. Ara es publica a Liverpool i sí. I també he de dir que, clar, com que hi havia en Josep Rocapons, que era molt amic del poeta Foix, perquè eren veïns de Sarrià, el primer número el va voler dedicar a Josep Vicenç Foix. I el poeta Foix, que va morir als 96 anys o 97, encara va poder tenir a les mans el número que li va ser dedicat. Que bé. I l'anècdota aquesta és dels anys 80, no? La del cotxe, la distribució. Jo m'ho imagino, no? Doncs ara podem parlar una mica de la mostra d'art, que és un tema que ens ha interessat molt a l'ANACS, perquè en la teva petita història de l'ANACS parles d'aquesta mostra d'art i, com has dit, hi ha un capítol escrit per en Jaume. Parla en Jaume, sí. És a dir, si no hi havia prou idees boges, aquesta encara ho era més. Segons explica en Jaume, la idea, en aquest cas, em sembla que era del Nathaniel Smith, que aleshores és el secretari de l'ANACS. Però potser en Jaume és que jo el que puc dir és el que he llegit del Jaume, jo que no explica del Jaume, em sembla que és mal que ens ho digui en Jaume mateix. Gràcies, August. Sempre és una història una mica estranya aquesta, perquè la podem relacionar una mica amb la idea de la financiació, aquesta financiació tan impossible de la revista, que el que havíem dit, fins i tot havíem dit de per què no buscar algú que ens fes com això que es posa al futbol, la camiseta, un nom, un sponsor,
però es va rebutjar la idea dels sponsors i vam decidir anar amb una sabata i una espardenya i no anar amb els sponsors. Però dins de les idees de trobar un finançament i alguna forma va sortir la possibilitat d'una mostra d'art que els artistes donessin gratuïtament i que després es pogués fer com un fons per l'ANACS. Però a mesura que es va anar consolidant la idea, es va veure clar que això no podia ser una cosa perquè fos negoci, sinó que havia de ser una cosa de prestigi, que l'ANACS tingués aquest fons d'art. I la gestació va ser molt heroica. En aquest cas, com tu i el Josep Roca pots anar amb un cotxe, doncs la Carme Rey i jo anant a peu per Barcelona, anant a visitar tots els artistes. Els artistes, la majoria, no ens rebien, els que ens rebien deien qui sou vosaltres. En fi, abans però vam fer una assessoria amb un grup de gent important, ara diré el Cirici Pellicer, el Joan Brossa, i un conjunt de gent molt important, i vam fer un llistat de les persones que hauríem de consultar. I alguns dels noms més grans, com en Tàpies, no ens van donar obra, encara que ens van rebre, i d'altres que en aquell moment no sabíem que serien tan importants, com el Miquel Barceló ens va donar obra de seguida. En fi, va ser una cosa molt heroica, molt esforçada, i fins i tot la Carme i jo vam portar una escultura a Nova York que vam depositar, la vam recollir en una galeria de Nova York per portar-la a la mostra. El que va fallar de la mostra, el més important, que és un moment per dir-ho, el que va fallar és que no vam tenir el recolzament en aquell moment de la Generalitat perquè ens fes un catàleg i ens recolzés en els transports i tot el que significava l'assegurança de la mostra. Com que ens va fallar això tan important, després de fer l'exposició a Boston i al col·loqui, després es van dipositar en domicilis individuals. Fins que es va tornar a poder fer l'aplec i tornar a portar la mostra, on finalment ha anat. Però pel camí han desaparegut peces. I per tant és un esforç que ha estat molt gran, és molt important, molts artistes, com veieu, molt importants van donar obra, però no vam tenir aquest recolzament final que ens hauria permès institucionalitzar-la i que no s'haguessin perdut obres. Però tanmateix, així existeix i en aquest cas, francament, els petits herois vam ser la Carme i jo, que vam anar de casa en casa, de porta en porta. I després, evidentment, el Nathaniel Smith, que, com diu l'August, va ser un dels originadors de la idea i qui va posar el coll des de recollir-la a Boston, esforçar-s'hi molt. En fi, no sé si teniu més preguntes, després parlem més d'això. Sí, en tot cas es podria dir que la mostra es va exhibir, em sembla, a Boston, a Toronto i no sé si a Washington. A Washington també, sí. Que després, gràcies a les gestions d'Arseni Pacheco, amb una professora catalana que hi havia també a Vancouver, però a la Simon Fraser University, que es deia Teresa, i ara el cognom em sap greu no recordar, doncs van aconseguir que la Universitat Simon Fraser acceptés tenir la mostra, que la va tenir exposada en una paret que en deien el Catalan Wall durant el col·loqui de Vancouver, excepte l'obra d'en Guinovart, que sembla que era molt gran i no es podia traslladar fàcilment i va ser cedida, és propietat de l'ANACS, però cedida al Museu de Long Island a Nova York, al Museu d'Art de Long Island. I a part d'aquesta mostra, l'ANACS encara té una altra obra, potser menys coneguda, no ho sé, que és una obra de l'Antoni Miró, que això va ser una gestió de la Kathleen McNerney, que és amiga de l'Antoni Miró, i que l'Antoni Miró la va fer pel 20è aniversari de l'ANACS, si no recordo malament, que és d'on surten aquestes 4 barres, que és com el logo que hi ha aquí a la pàgina web. I aleshores, com que jo em vaig encarregar de fer les gestions perquè l'Institut d'Estudis Catalans fos, com si diguéssim, la seu de l'ANACS a Barcelona, quan l'ANACS li interessés fer alguna cosa, l'obra continua sent propietat de l'ANACS, però està cedida a l'Institut. Es troba a l'Institut d'Estudis Catalans de Barcelona.
Sí, i ara, gràcies a les gestions de l'Anna Casas, també tenim més controlada la col·lecció a la Simon Fraser. L'Anna està a Vancouver i ha fet les gestions i tenim ara un coneixement. Hem pogut posar la mostra d'art a la pàgina web. Moltes gràcies, els dos. Potser ara ja hem parlat més de 30 minuts i potser podem obrir la conversa a la gent que és avui amb nosaltres. August, hola, què tal? Soc el Bob. Només si podries parlar una mica de les connexions entre el Anglo-Catalan i NACS, i m'acordo va ser 2004 o 2005, no? Quan vam fer la cosa a Windsor, no? A Eton. El col·loqui d'Eton. Bé, exacte, que la primera connexió són els estatuts, no? Com ha explicat el Jaume. Després sempre hi ha hagut, evidentment, molt bona relació, com és lògic. A més, l'Anglo-Catalan és l'associació de Ghana, és la més antiga de totes. També dins de la FIG també hi havia contactes amb els seus representants. I quan es va fer... Era per algun aniversari, no sé si era el de l'ANACS, o se celebrava algun aniversari i es va decidir fer conjuntament el col·loqui entre el col·loqui de l'Anglo-Catalan Society i de l'ANACS, i es va fer a l'Eton College a Anglaterra. Atens al... Espera. Sí, em sembla... Diria que jo també la tinc, però no sé on està guardada. Doncs, efectivament, vam fer aquest col·loqui conjuntament, els dos alhora, el de l'ANACS, que no recordo quin número era, i el de l'Anglo-Catalan Society, que tampoc no recordo quin número era, ens vam fer conjuntament a l'Eton College a Anglaterra. Va ser 50 anys de l'Anglo-Catalan. Els 50 anys de l'Anglo-Catalan. Sí, i després vam anar a Halifax, no? Però conjuntament, també? Sí, crec que sí, perquè van venir alguns. Això ja no ho recordo. Perquè en Dominic va venir, l'Helena van venir... No sé si oficialment va ser... Però que vinguessin no vol dir que es fes el col·loqui conjuntament. Evidentment, sempre hi ha hagut contactes. Això ja no me'n recordo. Però sí que hi havia bastanta participació britànica en aquest altre col·loqui de Nova Escòcia, de Halifax, que en aquests també hi vaig ser, efectivament. Doncs, home, molt content de veure-us a tots vosaltres. Hola, August, em fa molta il·lusió veure't. Què tal? Com estàs? Igualment. Molt bé. Només volia aportar que a l'hora de buscar documents a l'ANACS, que molta gent no sap, però ara sí que ho sabem els que hem estat a la Junta, que els articles d'organització de l'ANACS es van fer a l'estat de Massachusetts. El nostre resident agent és a Massachusetts, ara crec que encara és l'Albert Lloret, però el primer va ser el Nathaniel Smith. Llavors jo no sé com va anar això, perquè sembla que va començar a Illinois, Indiana, llavors m'imagino que també, bé, vull retre homenatge als pioners, no? Els que vau començar. M'imagino que al començament, de la mateixa manera que estaves parlant, que amb la Catalan Review va haver-hi, aviam qui estava on i qui podia col·laborar, crec que tot depenia també dels membres on estaven i qui estava amb més disponibilitat de fer tràmits burocràtics i tal. Per tant, i vull dir que aquests articles, aquesta part legal de l'ANACS que teníem a Massachusetts ens ajuden molt a l'hora de posar en ordre tots la part legal i burocràtica. Llavors, estan allà, jo en tinc còpia. De fet, puc compartir-ho? No sé si puc, perquè penso que és molt interessant que el primer president, no el primer president, però del 82, figura que era
el Joseph Colsoy, que jo me'n recordo haver-lo vist amb algun encara, i el tresorer l'Albert Forcades i el Nathaniel Smith. Jo crec que Nathaniel Smith estava molt, no? No sé si et sembla interessant veure una mica aquest document, Aureli. Aviam si puc compartir? Aviam si ho trobo aquí en el És meu... interessant, estem fent història, no? Aviam, espera, multiple participants. No crec, aviam si puc compartir. Crec que... Sí, espera't. Mira, crec que és aquest. Aviam si és aquest. Perquè llavors, ho veieu? Sí, sí, sí. Llavors posa The Commonwealth of Massachusetts i són els articles com... És la fundació de legalment, no? Havíem d'estar en un estat, llavors posa el president Josep Bulsoy, Albert Forcades, i això és de l'any 82, crec que està aquí dalt. És de l'any 82. Per tant, el col·loqui, el primer quan va ser? Vas dir el 78. 78. Llavors suposo que el 82 i el 84 llavors canvien, no? La gent. El Manel Duran també va ser en el 84. Llavors la Patricia Bon, el Jaume Pissunyer. I llavors aquest Jaume Pissunyer va ser molts anys el resident agent, perquè cada any hem de pagar, no gaire, però s'ha de pagar. Veus? El 1982. Llavors posa que és el que vol fer aquest paràgraf, no? To promote an awareness of Catalan culture in North America i tal. Llavors, res, ara acabo de compartir. Llavors recordo que l'Enric, després de Halifax, l'Enric llavors va ser president i jo vaig ser tresorera i recordo el correu de l'Enric que em va dir, Lourdes, he rebut un missatge del resident agent, Pi Sunyer, de pagar, que necessitem pagar, no sé què. Llavors, això va iniciar tota una sèrie d'investigació sobre això. Llavors, no havíem pagat durant un temps, llavors l'Enric i jo vam estar allà tal, i ara sí, però que encara estem a Massachusetts, això encara ho continuem, i suposo que és per l'esforç de la gent que va començar amb tot això. Ja que parlem de documents, cal recordar que molta documentació dels inicis de l'ANACS són en el Josep Rocapons Archives que hi ha a la Universitat d'Indiana. I també hi ha part de la documentació, la que tenia l'Albert Porqueres, a la Universitat d'Illinois. Molt bé, això va bé saber-ho, que està allà. Clar, recordo en aquell moment, per què no va començar a Indiana o Illinois estàvem, no? Però a l'hora de dir, fem la societat i ara ens hem de posar legals aquí als Estats Units i pagar com a non-profit organization, es va quedar a Massachusetts i això s'ha mantingut, està allà. Però està bé saber que estan als arxius a Illinois i Indiana. Sí, i només de testimoni que el meu primer col·loqui va ser el 95 a Indiana i conèixer el grup de gent, suposo que com vosaltres o els altres, que a mi em va engrescar moltíssim estar als Estats Units com estudiant graduada i estar en aquest col·loqui que no sé, no recordo qui m'ho va dir un company d'una altra universitat i allò que hi vas, no? I trobar-te amb aquest grup de gent i en aquells moments l'August i el Martí estaven a la Junta, i el Pep Sobrer i la Patricia Bonner i la Mercè Vidal-Tíbitz, que va fer molta feina amb la Catalan Review. I a sobre, amb aquell col·loqui, un concert del Raimon, gairebé privat. O sigui, no sé quantes persones eren, però no eren gaires. I llavors, el Raimon, un concert gairebé privat, que, a part, això, que oferíeu un col·loqui superinteressant i destaca a partir de llavors
no vaig decidir continuar i fer-me sòcia. Està bé, també hi ha fet molta feina i tant. Bueno, clar, un cop és que també és una associació que un cop hi estàs i t'impliques una mica, això de tresorer se'n va proposar a Halifax i hi ha una primera reacció que dius, ui, no ho sé, no? Tal, però sí, llavors, un cop t'impliques, com tothom que està aquí, de l'ANACS, doncs t'hi dediques i és un grup de gent de treball d'aquí meravellós. Sí, però gràcies als que vau començar. Sí. Bueno, i els que hi continueu. Sí, gràcies. I a vosaltres també, ara. Anna, crec que volies... Sí, i bé, per afegir que diu a la Lourdes, que també com a secretària te n'adones que és una societat que està tan ben organitzada, no? O sigui, jo només fa menys d'un any que estic de secretària i ja és com un plaer perquè ja està el carrer, el camí molt ben marcat, no? I això s'agraeix molt a l'hora de treballar. Bé, l'Aureli va fer molta feina també en aquest sentit. Però l'August i jo vam parlar del número de socis i més o menys és el mateix que abans. Vull dir que entre 60 i 100 o una mica més, no? August? Sí, suposo que sí. Ara ja no estic al corrent, però suposo que sí, esclar. La consistència. No és fàcil tenir grans masses en un camp com el nostre, però sempre acostuma a ser gent molt activa com vosaltres. I, August, et volia preguntar quina és la impressió que tens ara, després de tots aquests anys i com comentaves que al principi quan vau començar doncs no se sabia cap a quin port aniria, quina és la impressió que tens ara? Home, és una gran satisfacció veure això, veure-us a vosaltres. I al començament, com aquell que diu, coneixia tothom, ara mirant les vostres cares doncs ja només conec els més grans. Per tant, això és un bon senyal. Hi ha una continuïtat i a més d'una gran qualitat. I bé, sobretot, això van ser anys que era difícil, però vam aconseguir mantenir-ho i ha valgut la pena perquè ara doncs és una... Esclar, al començament, quan es van començar tot això, imagineu-vos el que devia ser quan va començar l'Anglo-Catalan, no? Hi havia gent que discutia que el català pogués ser una matèria acadèmica, no? Ara ja és una cosa totalment normalitzada i, per tant, doncs, això és una gran satisfacció, esclar. Jo també volia fer preguntar una cosa i més que res un suggeriment. De fet, ara l'ANACS ja fa temps que va aprovar la Junta de crear una secció de la pàgina web per posar documents i estem en el procés de negociar amb l'Institut d'Estudis Catalans i amb el tècnic com es podria fer això. Però, i crec que aquest diàleg és una oportunitat excel·lent de recordar la història, però us sentia parlar a tu, August, al Jaume, a la Lourdes, i crec que necessitem el segon volum de l'obra que va començar l'August. I em preguntava si algú s'animaria a escriure la història de l'ANACS, el teu llibre acaba al 92, no? Exacte, acaba al 92, sí. Vull dir, perquè crec que és un document molt important. De fet, estem publicant ara un monogràfic a la Catalan Review i citen el teu llibre de la història de l'ANACS i pensava, clar, no tenim l'altra part. A veure si algú s'anima, no? Ni que sigui... Jo també crec que convé, i a més, com deia abans, convé fer-ho ràpid. Jo crec que ho podrien fer els presidents de l'ANACS, tot plegats. Sí, però els que van ser i són presidents. Ja en queden menys. Vull dir, per això dic que s'ha d'anar ràpid perquè tots ens anem fent grans. No sé qui va ser abans de l'Enric. Qui era abans de l'Enric? Potser la Kathleen McNerney o Josep Miquel Sobrer, no sé, no recordo. Sí. L'Enric, després de l'Enric, la Lisa, no?
Elisa? Podria ser, sí. Elisa Martí López. I després de l'Elisa jo i després el Sí, Mario. exacte. Si us poseu en contacte amb els diferents presidents, com a mínim suposo que ells recordaran quina junta tenia, no? I per tant es pot anar. Bueno, però l'ANAC és horitzontal. Els presidents poden participar, però crec que és una cosa de tots. Vull dir, honestament, és horitzontal. Si només participen els presidents, quedarà, no sé, serà només una visió. Vull dir, jo crec que ha de ser una cosa horitzontal, com deia l'Oreli. Sí, efectivament. No, jo ho deia com a exercici de memòria. Sí. És important parlar dels presidents, però no només amb els presidents, evidentment, clar. Jo voldria dir que a mi em sembla que amb la feina que ha estat fent darrerament la Lourdes, i gràcies Lourdes per recordar la feina extraordinària que havia fet en Nathaniel Smith, que va insistir una i una altra vegada per legalitzar l'ANACS, i és una pena que el Nathaniel vagi desaparèixer una mica de l'àmbit de l'ANACS perquè va ser una autèntica ànima al començament de l'ANACS, un gran amic i una autèntica ànima. Jo penso, tu, Lourdes, has fet molta feina. A mi em sembla que tu podries tenir l'embranzida de fer el següent volum i llavors t'ajudaríem tots els que podem encara recordar coses, tenir documents, i jo m'ofereixo ajudar-te tot el que pugui, però vull dir, potser tu, potser l'Anna amb experiència periodística també, és a dir, fer un equip, això com diu la Núria, transversal, i els presidents i expresidents que t'ajudéssim a... Tu també ets expresidenta, però que t'ajudaríem amb la memòria, amb el que tenim i que encara ens en recordem. Vull dir que... Sí, jo des d'aquí també el que convingui, el que pugui recordar i facilitar-vos, no cal dir-ho. Sí, i jo em sembla que és molt important perquè justament ara quan l'August deia això dels arxius, hi ha també el Porqueres Mayo, a part del d'Illinois, també té un arxiu a la Universitat de Lleida. I vull dir, ara es va escampant això. I jo us prometo que si un dia organitzo les meves caixes, tots els documents importants els passaré a algun arxiu, no sé quin. Però abans que passi això, seria molt bo que es publiqués un altre volum i que portés la història fins ara. Em sembla molt important el suggeriment. Bueno, gràcies, Jaume. Si és un treball amb equip, no? Perquè, clar, tots estem amb els nostres propis també projectes, no? Jo també estaré contenta en col·laborar i suposo que l'Elisa i l'Enric que van fer molta feina. Diguéssim, a partir de l'Enric es va una mica el tema de la Catalan Review, el tema dels pagaments, de netejar les llistes de socis, organitzar, treballar, i el tema legal que s'havia deixat de tornar de fer-ho, no? Que fóssim legals, que tota la part legal es anés fent. Suposo que potser això és, dins la meva presidència, va ser l'objectiu principal perquè ara ens podem dedicar a coses més acadèmiques i no preocupar-nos d'això, no? Sí, crec que bé, si hi ha un treball d'equip m'encantaria, però si ho haig de fer tota sola serà més difícil. O no, ser la que ho inicia, no? No sé, l'Elisa em sembla que està molt bé a Barcelona, però suposo que també hi participaria. Montse? Sí, gràcies. Volia només dir una cosa, que és felicitar a tothom perquè, com deia, vinc d'una altra peixera, però és fantàstic el treball que es pot llegir a la revista i el treball i tota la qualitat dels debats als que he participat. I la pregunta és, què es pot fer això que l'August Bové ha dit, que tots ens fem grans? Evidentment, jo em faig molt gran i tinc unes col·leccions, a vegades tinc dos peces d'art que potser m'agradaria aportar, però no sé si encara l'ANACS acceptaria o accepta peces d'art, litografia, jo què sé, alguna escultura, alguna cosa d'art català, per exemple, de Tàpies, una cosa de Tàpies, una cosa de Rollant, no sé, penses que si algun dia, com que visc als Estats Units, doncs no ho puc explicar, em passa alguna cosa i no ho puc explicar, la meva família dirien, què és això? I potser ho llencen, no? Mentre que són un Tàpies firmat, un Rollant firmat, i penses, ostres, potser sí que això tindria algun valor
d'aquest sentit cultural, no? Legat. Sí, Doncs jo no ho sé. clar, clar. La propera vegada ho sabrem. Sí, perquè no tenim lloc de l'associació. Exacte. Aquest és el problema. No hi ha una seu. Clar. D'acord. Però no sé. Hauries de parlar amb la Núria. Ui. I Núria, felicitats. Ai, gràcies. No tenim seu. Jo hauria de preguntar. El que passaria és que acabaries donant-ho, podria ser de l'ANACS, però acabaria en dipòsit o a Vancouver o a l'Institut d'Estudis Catalans, algun lloc d'aquests, perquè nosaltres no tenim un espai físic per ensenyalar, és l'únic problema. Pot ser nostre, però prestat d'alguna manera, m'imagino. I hauríem de mirar de crear un conveni amb aquestes institucions per tal de que t'agafessin l'art. O sigui, si realment ho vols, ho podem mirar i podem contactar l'Institut d'Estudis Catalans o l'Anna ens pot ajudar a contactar És a dir, Vancouver. Ho podem arreglar, si vols. D'acord. L'Institut té un fons d'art propi que el té a la Casa de Convalescència a Barcelona i té també cedida aquesta peça de l'Antoni Miró, que és propietat de l'ANACS, i jo no crec que hi hagués cap problema per tenir-ho en dipòsit allí. Segur que ho acceptarien i si jo he de fer les gestions com a membre de l'Institut, doncs ho puc fer molt fàcilment. L'únic que és clar, aleshores, pel que em diu, s'haurien de traslladar les obres a Barcelona. O a Vancouver, sí. D'acord. Moltes gràcies, Montse. A vosaltres. Doncs ja fa quasi una hora que parlem. Voldria agrair a l'August. Moltes gràcies per la teva generositat, la memòria i tot el que ens ha dit. I gràcies a tothom. Moltes gràcies a vosaltres i estic a la vostra disposició pel que convingui. Molt content de veure-us i sentir-vos i espero que ens podem veure, no per la pantalla, sinó físicament. Aquest estiu, no? Perquè tenim una activitat que és l'Institut d'Estiu que van crear la Núria i l'Anna, no? La Junta i l'ANACS, però estan fent aquesta activitat a l'estiu i potser... Sí, ben segur, sí. Invitar-te. El 12 de juliol. Però vaja, jo sí que ja a finals de maig, vull dir que ja us contactaré i podem xerrar. I moltes gràcies. A vosaltres. Aureli, Adéu. adéu.